Benvingudes i benvinguts en un nou capítol de l'Espai Gent de Plaça que us oferim des de la revista Castells. Els castellers de Caldes de Montbui, també coneguts amb el sobrenom d'Escaldats, són la tercera colla més veterana de la comarca del Vallès Oriental, després dels Xics de Granollers i els Castellers de Mollet. Nascuts el 1996, gairebé amb 25 anys de Castells a les esquenes, han aconseguit consolidar-se com a formació de 7 pisos. Avui coneixem més de prop els de la camisa verda ampolla de la mà de l'actual president, en Dídac Mayol. Tot i la seva joventut, Mayol ha pogut ocupar el càrrec de cap de colla durant 4 temporades i sap perfectament què és estar al capdavant d'una junta administrativa o tècnica. A banda de repassar la seva trajectòria, ens interessem per com viuen l'aturada de l'activitat castellera i si podran afrontar un retorn amb garanties un cop hagi passat la pandèmia. Al Gent de Plaça d'avui parlem amb Dídac Mayol, president dels Castellers de Caldes de Montbui. Dídac, benvingut al Gent de Plaça. Bon dia, moltes gràcies. En primer lloc, com entres a formar part dels Castellers de Caldes? Jo vaig entrar als Castellers de Caldes a l'any 2003, si no recordo malament. Jo tenia 8 anys, 9 anys, no me'n recordo ara molt bé. Jo vivia a Barcelona i vaig anar a viure a Caldes i les meves germanes grans van començar a interessar-se per el que és la cultura popular, les colles de Caldes, i van entrar dintre de la colla castellera. I al cap d'un temps, doncs, jo també m'hi vaig animar i arrel de que mes germanes hi anaven, al final també amb el meu pare i tota la família vam acabar formant part de la colla castellera. És a dir, que sou família castellera? Sí, som una família de 6 germans i tots hem passat per la colla. El que passa és que ara actualment doncs, ja els més grans doncs, ja, també formen part d'altres colles, no? De la colla de Diables i altres colles del poble, i a poc a poc doncs, els que ens hem anat quedant a la colla al final són pocs, però aquí seguim amb la representació. Al llarg de la teva trajectòria, tot i ser molt jove, has pogut ser cap de colla i també doncs, ara ets president. Quin càrrec t'ha suposat més pressió? A veure, els anys de cap de colla són anys durs. Durs a nivell de volum de feina i també de pressió. No? El fet d'estar pensant en tot moment què s'ha de fer, amb quina gent comptes, anar darrere de tothom, prendre les bones decisions que s'han de prendre en cada moment. Tot això suposa molta pressió a nivell psicològic també. No? D'anar a cada assaig, de pensar si ho estem fent bé, si no ho estem fent bé. Quan reps crítiques també doncs, costa assimilar-les, saber gestionar-les, no? I totes aquestes coses se't genera una pressió quan arribes a casa després dels assajos, després de les actuacions, que és un no parar constant de no parar de pensar en castells. No? I això jo penso que és el més dificultós quan tu estàs al capdavant d'una colla a nivell tècnic. Però sí, els anys de cap de colla són durs. Després es recompensa, no? Quan veus al final de temporada que la feina s'ha fet bé i que hem assolit els èxits que ens hem proposat, recompensa, no? Però la gestió al llarg de l'any és feixuga. T'ha servit d'alguna manera l'experiència laboral al capdavant del món de l'esport? Per exemple, ets entrenador d'un club esportiu de natació de Caldes, a l'hora de posar-te al davant de la colla, d'alguna manera metodologies similars que puguis aplicar, per exemple, al pati d'assaig o al nivell sí. De la presidència, també. Sí, a nivell logístic també, no? Però a nivell tècnic, pues, jo penso que també la formació a nivell laboral m'ha ajudat bastant. També en el que és la constància, el compromís, l'assaig, no? L'esforç d'assaig rere assaig, no? De buscar nous mètodes per millorar, no? El fet de planificar bé els assajos,
i després la motivació i la transmissió a la gent de la colla, jo penso que sí que m'ha ajudat, perquè són valors molt comuns i penso que al final no es diferencia tant a l'hora de fer entrenaments esportius de lo que seria els castells, tot i que són dos vessants diferents, no? Però hi ha moltes similituds i al final moltes coses sí que s'agafen d'un lloc que et serveixen per l'altre. Consolidar-se com a colla de set ha estat l'objectiu dels últims anys dels castellers de Caldes? Nosaltres és una barrera que tenim marcada, no? El fet de consolidar-nos com a colla de set. Des del 2012, que vam recuperar els castells de set, nosaltres portàvem 10 anys sense fer castells de set, perquè el primer castell de set va ser el 2002, i després ja vam estar 10 anys sense poder fer castells de set. El 2012 vam recuperar el 4 de set, i a partir de llavors, un dels objectius clars que hem tingut com a colla és no rebaixar aquest nivell, no? El 2012 va ser l'any que ens vam consolidar com a colla de set, que vam fer 14 castells de set en una temporada. Això ja ens va marcar amb el canvi de mentalitat. Canvi de mentalitat de colla, de dir, vale, ara estem a un nivell més i sabem que lo difícil no és arribar fins aquí, sinó que lo difícil és mantenir-se aquí, no? I penso que la filosofia que hem tingut tant com a tècnica com a junta al llarg dels anys des d'aquell moment ha sigut no baixar el llistó i pensar com a colla de set. Tot i que els assajos potser no poguéssim ser suficients, no tinguéssim volum de gent com per aspirar a més, però no baixar els ànims i intentar seguir mantenint els assajos dels castells de set, intentant aspirar a fer proves més difícils, perquè la gent també s'engresqués i no pugui baixar el llistó. I això, doncs, és el que ens ha fet aquesta mentalitat, no? De no baixar el llistó, de poder mantenir i fer castells de set durant totes les temporades fins ara. I, bueno, i així ho estem mantenint i és la idea que tenim, no? De poder aspirar a poc a poc a alguna cosa més. Hi ha suficient massa social a Caldes de Montbui per aspirar a objectius superiors? A nivell de colla, no ens enganyem, som una colla petita i a volum de gent sempre ens costa tenir volum de gent, no? Sempre ens movem amb mínims, no? Per poder fer els castells que fem i moltes vegades, doncs, amb l'ajuda de colles amigues, no? Al final sempre acabes tenint alguna més de gent per les actuacions. Sí que ens agradaria poder tenir alguna més de gent. El poble en si és un poble de 17.000 habitants, vull dir, hi ha gruix social i hi ha molta gent vinculada a les entitats culturals. Intentem donar-nos a conèixer el màxim que podem dintre del poble, perquè ja et dic, sempre aspirem a ser algú més, no? Llavors, per voler anar a buscar a consolidar castells de 7 i mig, o inclús plantejar-nos un possible castell de 8 en el futur, sí que necessitaríem més volum de gent. Ara, actualment, som gent per poder fer castells de 6 bàsics i per les actuacions importants, doncs, poder fer castells de 7 en condicions. Sí. El paper també de la Diada Festa Major el mes d'octubre, amb la participació dels Minyons de Terrassa, colla que des del 2011, doncs, va aconseguir el primer castell de 9 a Caldes, ha ajudat també d'alguna manera a engrescar més, a tenir noves camises a la colla? Bueno, tenim més camises arrel de poder tenir actuacions bones per Festa Major, tampoc ho hem vist directament proporcional, no? Però sí que el que hem vist és un canvi en el públic, en la gent interessada en venir a veure aquestes diades, no? Nosaltres, des de fa ja uns anys, intentem apostar per una diada forta amb colles grans, com a mínim per la Festa Major, i així ja ho vam establir amb els Minyons de Terrassa, que hi vam tenir bona relació i hem intentat mantenir el contacte. També amb l'Ajuntament ens ha ajudat molt a poder mantenir els Minyons de Terrassa fixes en la nostra Festa Major. I això, doncs, ens ha ajudat a que l'actuació de Festa Major de Caldes sigui una actuació, doncs, gran dintre del calendari casteller. I això ens ha ajudat també, doncs, a veure la plaça de la Font del Lleó, que és on actuem cada any, veure-la plena. I en poques ocasions durant l'any es veu la plaça plena, però sí que l'actuació de Festa Major amb colles com els Minyons de Terrassa, doncs veiem, no?, que s'hi apropa més públic, més gent, més de colles del voltant, que venen a veure la nostra diada.
Al Vallès Oriental, a part de vosaltres, també hi ha els Xics de Granollers, els Manyacs de Parets i els Castellers de Mollet. Quina és la relació que teniu amb aquestes colles a la mateixa comarca? En general, hi tenim bastant de contacte, sobretot entre juntes i tècniques. Anem parlant constantment amb les altres colles. Sobretot ara amb els Manyacs de Parets, que fa poc que van començar, nosaltres vam ser-hi els primers dies ajudant-los amb alguns assajos i amb la logística. Hem fet algunes reunions amb la Junta per parlar una mica de dubtes que tenen i això, i jo penso que la relació amb ells ha sigut bona. Amb els Castellers de Mollet, antigament havien tingut molta més relació, sí que fa molts anys que som dues colles més o menys de la mateixa època, i hem fet moltes actuacions junts i també intentem mantenir bona relació, igual que amb els Xics de Granollers. Ara, els últims anys, doncs, sí que intentàvem buscar algun assaig conjunt, no? Alguna activitat conjunta, arrel també de la trobada de colles del Vallès, que es va impulsar, doncs ara farà, doncs ja hem fet dues voltes, farà 4 o 5 anys ja que es va començar a fer la trobada del Vallès. Arrel d'això, doncs, també ens ha portat a tenir més vincle entre les colles del Vallès, no? Vam començar, doncs, amb una simple diada i al final això ja ha portat a fer una diada, un dinar i amb activitats per les colles després del dinar, i això, doncs, fer una mica d'activitat social després d'aquestes diades amb tots els Castellers del Vallès, doncs, ha ajudat a mantenir una mica més de vincle. I ara, durant el confinament, vam fer també, arrel de les jornades que vam muntar els Xics de Granollers online, on parlaven sobre diferents temes de l'àmbit casteller, on hi havia convidats, va haver-hi una d'aquestes sessions on ens van convidar totes les colles del Vallès a poder parlar també presidents i caps de colla. I arrel d'això també, doncs, van sortir idees, noves propostes, i penso que això també genera vincle, no?, entre la gent de les colles. Ara també en un moment complicat com el que estem. El que dius, ens trobem en un moment complicat. La pandèmia de la Covid-19 ha aturat per complet la temporada castellera pel que fa a assajos i sortides. Ara mateix, des de la colla, el que podeu fer és fer activitats socials, siguin presencials o virtuals. Com heu gestionat des de la tècnica i també des de la Junta Administrativa tota aquesta situació? Durant el primer confinament, bueno, clar, tots estàvem una mica a l'expectativa, no?, de què passaria, si es podria tornar aviat, si no. Durant els primers mesos, l'aturada va ser total. Total, vam perdre molt el contacte amb la gent de la colla, i inclús amb els membres de Junta i Tècnica també. Vam fer una desconnexió durant uns dies per aviam què passaria, no? Quan vam començar a veure que això s'allargava, sí que sobretot des de la tècnica de Canalla, des de l'equip tècnic de Canalla, es va començar a moure connexions amb l'equip de Canalla. Cada divendres a l'hora d'assaig feien trobades virtuals i feien, doncs, una mica d'activitat física, parlaven amb els nens, veien com estaven, tenien una mica d'acompanyament emocional, no?, de com estaven els nens. I com ho portaven això d'estar tot el dia tancats a casa. I a partir d'aquí, doncs, ja anar derivant, doncs, a fer més trobades amb ells, a fer jocs, a fer experiments, a fer diferents opcions, no? A nivell de colla, en general, vam provar de fer també alguna connexió online, tot i que vam veure que hi havia poca participació. En general, la gent de la colla durant el confinament va desconnectar força i s'ho han pres una mica com un descans de castells. També veníem d'unes temporades bastant a tope, no?, de poques dates de descans, i la gent, doncs, ha pogut desconnectar una miqueta. Llavors sí que teníem una mica la por, no?, de que quan tornéssim, tota aquesta gent, si tornaria, no tornaria. I fa cosa d'un mes vam fer una reunió amb tota la gent de la colla, una reunió informativa, no?, per parlar una mica de l'estat en el que ens trobem com a colla, què es preveu a curt termini, no?, una mica les informacions que va transmetent la coordinadora sobre les mesures que es van prenent, doncs, també poder transmetre'ls una mica a la gent de la colla. I ens vam sorprendre perquè va haver-hi bastanta participació de gent. No diguem que va venir tota la colla, però sí que vam ser un bon gruix de gent interessada en l'estat actual del món casteller, i sabem que amb tota aquesta gent hi seguim comptant per quan va ser la pandèmia i puguem mantenir
el que és la colla, no? Perquè les colles petites tenim aquesta por, no? De que quan tornem a assajar, si ara en pocs, quan tornem després d'un parón tan llarg, no sabem si la gent tindrà ganes o al revés, tindrà moltíssimes ganes de venir perquè fa molt temps que no fem castells i llavors ja seria perfecte, no? Però sí, a nivell de junta tampoc ens hem mogut molt perquè tampoc volíem cremar la gent. Sabem que la gent té ganes de fer castells i si l'activitat principal, que són els castells, no es pot fer, tampoc veiem a la gent molt predisposada a fer moltes activitats socials. Llavors vam preferir descansar una mica, no cremar la gent o no fer activitats amb poca gent ni ser sempre els mateixos. I sí que de cara la propera temporada, que és el nostre 25è aniversari, sí que tenim programat una sèrie d'actes a fer durant l'any que sí que la colla va transmetre, no, que tenia ganes, encara que no es poguessin fer castells, poder fer aquest tipus d'activitats com per poder celebrar l'aniversari. I amb això estem treballant una mica, de cara a la propera temporada, fer aquest tipus d'actes, no, on ja pugui participar molta més gent. Esperem que les restriccions també hagin millorat i puguem fer un any, no sabem si amb castells o no, però com a mínim poder celebrar l'aniversari de colla. S'ha plantejat en algunes colles la possibilitat d'assajar en grups reduïts o també començar a treballar amb la canalla en el moment que s'autoritzi. Els castellers de Caldes faran aquest pas? Tenim dubtes encara de si fer-ho, no fer-ho. No sabem encara tampoc en quin moment es podrà començar a fer això, no? Nosaltres tenim moltes ganes d'assajar i sí que plantegem opcions de poder fer coses amb la canalla. Això sí, jo crec, tot i que ho hem de parlar, no?, amb la junta, amb la tècnica, però penso que per poc que es pugui, quan es pugui fer, jo crec que sí que començarem a fer alguna feina. Sobretot perquè el treball amb la canalla s'ha de fer. Ens costarà molt trobar el relleu necessari perquè els poms tornin a ser com els que eren abans, no? Ara, la gent que ens estava fent d'enxaneta ara ja vindran a mida de dosos i els que feien de dosos ja a mida de quarts. I llavors, com abans puguem fer feina amb aquesta canalla, doncs pensem que serà positiu de cara al futur. En tot cas, i ja per acabar aquesta entrevista, creieu que algunes colles, com per exemple la vostra, corren el risc de desaparèixer? Ho dic per el fet d'estar situats en una zona on els castells no tenen la mateixa transcendència que puguin tenir, per exemple, el Camp de Tarragona, el Penedès, inclús la ciutat de Barcelona. A veure, el risc sempre hi és, no? I sent una colla petita, nosaltres al llarg dels últims 10 anys hem tingut molts alts i baixos. Havíem tingut moments millors, millors pitjors, anys que ens pensàvem que havíem de plegar, però sempre ho hem pogut tirar endavant. Jo crec que som un bon gruix a la colla, que tenim ganes de tirar la colla endavant, i si aquesta gent no ho deixa perdre, no crec que hi hagués possibilitat de que la colla desaparegués. Hauria de passar alguna cosa molt catastròfic com per desaparèixer. Penso que en el moment que puguem tornar a fer castells, potser no serem tants com abans, però jo crec que ens podem recuperar ràpid i de nou poder tornar a mantenir el nivell que teníem fins ara. Per tant, jo descarto la possibilitat de que la colla desaparegui. Tot i no estar en un lloc on els castells són una activitat tant d'interès com pot ser a la zona tradicional, però penso que no, que la colla no desapareixerà, ni molt menys. Tenint en compte, però, que el 2020 vosaltres heu fet castells, abans que esclatés la pandèmia, inclús vau poder fer un castell de set. Sí, de fet, aquesta temporada va ser el millor inici de temporada de la història de la colla. Sí que havíem començat antigament en algun any fent el 3 de 7 a la primera actuació de l'any, però mai l'havíem fet tant d'hora. Mai havíem començat a actuar al febrer i aquest any ens va sortir una actuació al mes de febrer i manteníem un bon nivell de l'any anterior i vam poder començar l'any amb un 3 de 7, que va ser el més matiner de la història. I semblava que això ens agafava embranzida per poder fer una molt bona temporada, no? I poder recuperar castells de 7 i mig que havíem estat treballant l'any passat, que no vam poder portar plaça. Però, bueno, a partir de la pandèmia i tot el confinament, doncs
s'ha perdut tot i bueno, esperem que quan puguem tornar-hi pues, puguem mantenir aquest nivell. Doncs se'ns acaba el temps. Didac Mayol, president dels Castellers de Caldes, moltíssimes gràcies per atendre el Gent de Plaça de la revista Castells i esperem que ben aviat ens puguem retrobar als locals i a les places del país. Una abraçada ben forta. A vosaltres, moltes gràcies i esperem tornar aviat. I tant. Que vagi molt bé.